de fons de cooperació local, el que sí que va passar va ser que l'any passat no hi va haver-hi fons de cooperació local, aquest any sí que n'hi ha, i les meves notícies és que a Olot sí que tindrem una partida dintre del fons de cooperació local, però hem d'esperar uns dies a que tinguem els pressupostos de la Generalitat aprovats i que tinguem les xifres. Quan tinguem les xifres us ho direm. Es parlava una mica de que el fons de cooperació local també estava en relació al que s'havia cobrat de la participació en els impostos de l'Estat espanyol, i que qui havia estat més afavorit per això, doncs després, nosaltres estem molt perjudicats per la participació en els impostos de l'Estat. Encara fa pocs dies he enviat una carta al secretari d'Estat, senyor Beteta, i a la secretari general de la seva d'aquest departament, d'aquesta secretaria d'Estat i d'Hisenda, per dir-ho així, perquè vàrem anar a Madrid, perquè ens varen dir unes determinades coses a Madrid, i de moment doncs no es concreten, i jo continuaré protestant, o perdó, protestant, continuaré queixant-me i continuaré demanant doncs que es rectifiquin coses que el sentit comú, només el sentit comú, demostra que no, que ens estan aplicant una fórmula que és possible que vagi bé pel 99% dels municipis en quant als seus objectius, però que en la ciutat d'Olot això no es compleix. És a dir, acusar-nos de que estem rebaixant la pressió fiscal als ciutadans, la resposta, i amb això em va semblar que hi estava d'acord el senyor Beteta, què més voldrien que poguer-ho fer? Què més voldrien que poguer-ho fer i mantenir els serveis? I després ens obliguen a pagar amb uns terminis allò accelerats, com aquell qui diu, amb tres mensualitats, que ell, en veu alta i en testimonis, ens va dir que això no passaria i que intentarien veure com ho podíem arreglar, però més que la llei digués una cosa, com ho podíem arreglar. Doncs el mes de desembre ja hem hagut de pagar més de 100.000 euros, de retornar més de 100.000 euros en la participació en els impostos de l'Estat. Llavors, ens sentim perjudicats per aquesta aplicació, per el tema de la participació en els impostos de l'Estat, i esperem que la Generalitat de Catalunya, doncs, a la mesura de les seves possibilitats, doncs, i en el fons doncs, aquest ens beneficiï. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.